cinquè de manera... Héctor Cooper va ser el convidat estrella del programa Zona Champions. L'extècnic del Mallorca i de l'Inter va ser el comentarista d'excepció del partit entre l'Inter i el Barça per IB3. Va ser el programa més vist a les Illes durant la jornada d'ahir, amb un 34,9% d'audiència. Realmente es un partido increíble, ¿eh? Porque da para comentar de todo. ¿Eh? IB3 va volcar-se per acostar-vos tots els detalls des del Josep Meazza de Milà. La gespa està en perfectes condicions perquè rodi la pilota i també rodi l'espectacle. A l'inici del partit, els carrers de les Balears varen quedar buits. Ningú no volia perdre's el xoc entre dos dels millors equips d'Europa. 326.000 espectadors varen connectar en algun moment IB3 per seguir la transmissió de l'Inter-Barça. Bien, a ver si no tanto los partidos de la Champions por IB3, si así no tenemos que pagar. Lo poco que se viene por la isla me gusta poderlo ver en un canal mallorquín, la verdad. El minut d'or va arribar a les 10:35 minuts del vespre, coincidint amb els darrers segons del partit. 194.000 espectadors no es van perdre el xiulet final de l'àrbitre. Moment per escoltar els protagonistes i analitzar les claus de la jornada. L'espectacle de la Champions tornarà d'aquí 15 dies amb el Real Madrid Olímpic de Marsella. I com sempre, en directe i en exclusiva per IB3.